Plafó, escenes de cacera. A l'espai on hi havia el cor de l'església del convent, hi trobem un conjunt de plafons de rajoles de temàtica cinegètica realitzats al taller de Jeroni Gual. D'aquest plafó del segle XVII es conserven 117 rajoles de les 165 que deuria tenir i s'hi representen simultàniament diverses escenes de cacera que succeeixen en un terreny pantanós. El repertori de caçadors és molt variat. Uns van a cavall, d'altres a peu, alguns en barca. Uns porten escopeta, d'altres espasa o llança. Un a peu toca el corn i un altre porta unes xarxes. El repertori d'animals combina els exòtics, ibis, elefant, lleó, pantera, amb els autòctons, cèrvol, senglar, os, gos, ocell. Os enfrontant-se a un senglar i gossos bordant. Caçador a cavall i gos perseguint una pantera. Cavallers i elefant. I aus exòtiques com ibis. En primer terme, a la banda esquerra, hi ha un grup de caçadors amb els seus gossos observant la situació. Dos d'ells van a cavall i un tercer està a peu dret sostenint una escopeta.